Gatzet Pinxo va néixer fa 6 anys, en plena crisi. El sector de la restauració va vindre a veure la Cambra de Comerç per veure si podíem fer algun operatiu per ajudar a passar la setmana. Enteneu com vull dir passar la setmana, no? Els establiments el cap de setmana els hi va normalment bé, però la setmana té 7 dies i de dilluns a dijous són 4 dies de que tenen personal, tenen que pagar el lloguer, tenen que pagar la llum, etc. I així va néixer, no? I això avui em recorda una mica l'inici d'aquesta Gatzet Pinxo que ens hem trobat amb aquests factors per ajudar i ara estem, jo crec que recordant o rememorant aquells moments, no? Consolidat i gràcies a molta gent que s'ho ha fet seva i també, i amb això m'agradaria també felicitar i agrair la col·laboració dels mitjans de comunicació, que avui esteu aquí, que des del primer dia hem volgut també un dia trobar-nos tots per compartir amb vosaltres i veiem que la Gatzet Pinxo amb aquesta edició està complint tot el que he dit abans, totes les expectatives que ens havíem marcat. Ens havíem marcat col·laborar amb el Banc de Sang perquè hi haguessin donacions i les xifres que tenim són boníssimes. És a dir, hi ha hagut més de 400, avui, més de 400 donacions de sang. Per tant, jo crec que això és un èxit que cal remarcar-ho. Això vol dir també